Sí. Perdona. I anirem a començar el ple ordinari del mes de novembre amb aquest segon, següent ordre del dia. Primer, administració de personal. Designació de nou membre del patronat d'esport de Muro, donada la renúncia del senyor Feliu Prats Vidal al seu nomenament. Aquí la comissió d'administració i personal va informar favorablement designar el senyor Josep Fornés Coll com a nou membre del patronat d'esports en substitució del senyor Feliu Prats Vidal, que renuncia al càrrec. Marga Forteza, vols explicar res? Vale. Bueno, com vàrem explicar ja a la comissió que vàrem fer l'altre dia d'administració personal, va ser una errada, perquè prèviament, abans de la configuració del patronat, hi va haver una baixa i una substitució i no ho vàrem doblar, perquè clar, encara no s'havia conformat el patronat, vàrem procedir igual i no era així. El primer havia d'anar a ple i després havien de fer la incorporació i tot ha estat perquè un membre ha volgut sortir i hem triat un altre. Això ha estat tot, ha estat una errada. Rafael? Bé, aquest punt, com ara hem dit també la comissió informativa, aquest punt ha vengut a plenari arran de la intervenció d'UIM en el darrer ple, allà on vàrem dir que pensaven que tots els membres despatronats, siguin d'esports, com siguin de la residència, són nomenats per ple, i que havíem vist una anomalia en quant a la darrera comissió d'esports o del darrer patronat d'esports, i vàrem fer l'observació, veiem que heu corregit el tràmit. Jo crec que la part de fer les coses ben fetes no la mos ha de llevar ningú, més que res per donar formalitat a la part quan toca, sobretot quan és la pròpia administració. Benvinguda a rectificació, que passi sobretot per ple. I, bueno, nosaltres, evidentment, d'esquí nomenou a nivell de CDM, no hi tenim res a dir, optant per l'extensió, però, evidentment, sou vosaltres els que heu de designar qui proposau per substituir en Feliu. Simplement vàrem fer aquesta observació a nivell de plenari per evitar que, en un moment donat, si hi hagués votacions o si hi hagués una presa de decisió, que no fossin correctes o que hi pogués haver qualsevol problema. Jo crec que tenir les coses ben fetes crec que és el que s'ha de fer, i d'aquesta observació que us varen fer en el plenari veiem que heu corregit i que ho duis al plenari. Sí, jo vull explicar i donar les gràcies a en Rafael per la intervenció i també fer constar que el mal procedir va ser per desconeixement o perquè havia passat una vegada, però era abans de conformar el patronat i ha estat per desconeixement, no perquè no hi ha hagut cap tipus de mala voluntat en la secció. Martí? Poc a dir d'aquest punt. Purament un tràmit administratiu que s'ha de fer correctament, molt estendre. No tenim res a dir amb qui anomena o deixa el de nom. Miquel Àngel? Ja ho vàrem dir, rectificar els de savis, les formes són importants. Gràcies a UIM per haver detectat aquesta errada i gràcies per l'equip de govern emmetre això i reconduir-ho aviat i bé. Ja està. Miquel, vol dir res? Marga? I de passar a votació, vots a favor de la proposta? 7 vots a favor. Abstencions? I 6 abstencions. Comptam en Marga Portell abstenció, Martí? O no pot votar, secretari? Sí, en Martí ha dit que s'estenien i jo l'apunt com a que s'esté. Dos. Sí. I en contra? Suposo que no. Lo que trob que
Que a l'hora de votar hauríem d'esperar que una marca se connecti, perquè si no és que tenim un problema. És això. Però si té problemes, com feien les votacions? Ara oh, t'he de veure com li va. En son mòbil no li va. En son mòbil. Perdona, en son mòbil. Se pot connectar de vora, potser li anirà bé, el mòbil, l'àudio. Exactament. Penso que xerra amb tu. Que facis a prova en son mòbil. De vegades el mòbil, jo crec que li anirà bé. I si té l'ordinador de vora. Però que és que si imatge tampoc, jo és que no la veig, jo, que jo em connecto no, no. amb el mòbil, no els veig. No, Rafael. Si imatge tampoc no vols. Jo li he proposat que si vol escoltar en so, jo tenc en mà els llibres i podria escoltar. I ella que pari si imatge? Perquè abans hey. que han xerrat ha sentit en Miquel Àngel. Ho podem provar d'aquesta manera. Tu m'agrada pot... A la gravació, però, no quedarà que està present. Eh? Sí, no. És un problema, perquè això queda gravat i forma part de l'acte, d'esplor. Que se baixi el Zoom i s'instal·li el Zoom en el mòbil i vagi per mòbil. Que vagi per mòbil. No s'està fent, s'està, però té problemes, diu. Si la posa aquí amb àudio, que m'ho senti que... Anem a xerrar, menys si te sentiria en xerrar. Se sent, se sent un poc. Sempre no sabem el que diu. No, no s'entén bé, eh? No. No. Bueno. Que va insobar-la de l'Ajuntament, poca nostra. El que podem fer és potser seguir el ple i si se pot connectar que se connecti en el punt que arribi i... Ho seguirà intentant. Però què fem? Ara, igual que si no hi fos, no, no té... igual que s'arriba tard. És que és un problema perquè això formarà part del ple, aquesta gravació, i ella no surt. Martí? Ella diu que comencem. Sí. Intentarà, va provant de ja s'ajuntarà quan si pot entrar quan pugui que entri i constarà que entra en el punt que entrarà, o no? Jo, a l'hora de votar si en Martí me transmet el seu vot l'apuntaré, no és l'únic que podem fer, però val, sí. Mentre si ho intenta connectar segurament que el li va. Vengui dalt. La votació anterior... 7 a favor i 6 abstencions. Va bé així, eh? Sí. No, perquè en Amarga... No, 5. No, perquè en Amarga diu que li ha dit per mòbil. Sí, jo, si en Martí me diu que... No ho sé, no sé què hem de fer. Ja me sap greu, però si en les tristes són 7 a 5. Perquè si ara no hi és, i no hi és, no pot votar, ja. Tampoc. M'expliques, que no ho sé. No. Jo ho dic per ser rigorosos. Si encara hi fos... Hi és o no hi és? No encara hi és. Estàs connectada, encara que no m'ho sentit. Però si no hi és... Podria alçar el braç, podria moure... És igual, com intentar... No canviarà el vot de... No, a veure, Martí, no canviarà, però... Sigui una manera o l'altra... És més per valtros que no digueu... No van deixant ni... S'entén perfectament, jo ho entenc perfectament, no? Sí, s'entén. Val, i doncs seguim, eh? I doncs posen 7 vots a favor i 5 abstencions en el primer punt. Si altres votacions arriba d'hora, doncs ja votarà, eh? Val. Vinga, doncs. Pròxim punt, comptes i hisendes. Expedient 20.20.2020 de modificació de crèdit. Diu que de números. Sí, això... la Comissió de Comptes i Hisenda va informar favorablement a aquesta proposta
és un expedient de crèdits extraordinaris i de suplement de crèdit en càrrec amb el romanent de tresoreria del 2019. La descripció és renovació sensor residència Reina Sofia, 78.650 euros. Renovació sensor edifici tercera edat, 36.300 euros. Restauració jocs parc infantil, 10.343,08 i reparació voreres, 45.980. Rafael? Bueno, el nostre sentit va ser de vot favorable. Entenem que són urgents i necessàries les intervencions, especialment el que sigui la reducció de les barreres arquitectòniques dels edificis, especialment la residència, que si, com vareu dir a la comissió, dels dos en tenim un que funciona, sempre genera un estrès innecessari a l'hora de pujar i baixar la gent, tenir menjadors i tot aquest truï. Amb la qual cosa pensam que s'ha de fer i bueno, sobretot aquestes dues ceres també us van demanar quina intervenció volíeu fer, vareu dir que teníeu pensat lo de la via del poliesportiu cap a l'institut, que és una cosa que també hem denunciat de que era necessari, la qual hi venim a veure aquestes inversions. No sé si en Andreu vol dir qualque cosa en lo de les ceres. Bones, amb això de les ceres, la veritat que sí que, com bé dius, l'interventor, aquest dos ves, però ara se fan fer tres pressupostos i volem fins a on arribem, perquè també van ensenyar molt i volem també que se pot fer. També està previst el que tu dius, que se faci aquestes, però volem fins a on podem arribar. A lo millor no se podrà fer tot. En Rafael demana si aquestes del poliesportiu que venen reivindicant ells fa un parell de plans, a veure si entraran o no hi entraran. A veure si... Calcuna. No, sí, o sigui, que diguem, n'hi han posat d'un lloc i l'altre, però crec que sí, crec que qualcuna d'elles també se farà. No vol dir que potser totes, però se començarà també, perquè se fan pas d'això de l'institut, pas d'això de vianants, que diguem, per llevar barreres. Rebaixar ceres. Sí, rebaixar ceres i tot això que fan falta, de l'hora banca ja que en fan falta, i s'anirien fent cosetes, el que potser no bastarà per tot. Ara veurem els pressupostos, veurem fins on podem arribar. Vale. Ah, pot seguir, Rafael, si vols. No, jo he dit el que havia de dir. Hem vist el carrer Joan Carles I que ha marcat. Sabem que també que hi ha hagut qualque caiguda aquest darrer mes. Uh-huh. I, bueno, vull dir, el manteniment de set ceres és molt important. Ja vàrem tenir un trull important també de vara Bànquia amb una llenegada d'una lota i pensàvem que s'ha d'anar invertint, hi ha d'haver una partida important cada any i tira s'hauria d'anar fent tot. Vull dir que sabem que tot amb un pic és impossible, però bueno, tot el que invertigueu amb això, ben invertit està. S'han de fer actuacions, com bé sap en Toni, a dins el que és el carrer Joan Carles, després el carrer que diguem el carrer de Bànquia, que ve ser el carrer de Màrtirs o Llibertat, el carrer Màrtirs, i també s'ha de fer Llibertat un tros, el que diu davant Bànquia, després d'haver tota la sèrie de Dan Correus, després una sèrie que ha bastant, que està molt malament d'haver l'Atlètica Ferrer. El carrer Rei Catòlics també s'eixamplen un pot de ceres i farà un pot de cera allà on no n'hi ha, la part d'alt. O sigui, el bossi entre el carrer Joan Carles... Les Lec era Cap Morato. Santana, sí. I Joan Carles. Sí, Joan Carles. Benvingut, posar-ho escoltat. Se fa la cera més ampla i ja de pas se farà cera que puguin anar, que diguem que complesqui, que se pugui fer. Ja que hem vist que no parquen els cotxos a cap de les dues bandes, se podrà fer la cera un poc més ampla i arribarem fins a dalt. Però, vamos, això, el que bé ha dit també en Toni. Mirarem de, també anant cap al polideportiu, hi ha moltes coses, però també potser donem un poc de prioritat a fer-lo de veig les escoles,
que a les escoles també n'hi ha, de vegades aquí en Villester també han de rebaixar les ceres, aniran fent cosetes. Vam anar amb en Úrsula a mirar i hi ha molt per fer. Mirarem fins a bon... fins a esperar fins a bon arriba. No ho diuen així. Molt bé. Martí? Sí. Nosaltres ens estendrem en aquest punt. No tant pel tipus de les inversions que si són necessaris i s'han de fer, sinó és més és una extensió com a crítica a la gestió. Vareu aprovar un pressupost el 31 de juliol, de final de juliol. Som a final de novembre, una modificació de crèdit que ha de tenir 15 dies d'exposició pública. Quan anem a dia 21 de desembre, dia 22, trobant que els temps són molt justos. Que aquestes... amb un pressupost que no tenim mig any, emplear ja romanents, juntament amb l'execució que tenim que ens ha mandat l'interventor, que després ho mirarem, que no compromès, hi ha quasi un 30% del pressupost que encara no està compromès, trobant que potser hauria d'haver altres mesures i no utilitzar remanent. No criticant les inversions així, sinó més el procediment. Però fins ara m'ordonàveu branca perquè no empleàvem el remanent i perquè no trobàvem un buit legal, i ara que l'han trobat i que podem emplear un pot de romanent i podem fer quatre inversions diguéssim sostenibles, no, m'estranya molt aquest vot, Martí, a veure. Avui en dia el seu remanent ja no és necessari que siguin inversions financerament sostenibles. Bueno, i sense tant d'un milió d'euros, de vegades 6 milions d'euros és molt, és que l'heu d'utilitzar remanent, però és que estareu fent remanent 2020 perquè no estigues executant el 2020. Ja, però han trobat la fórmula a lo darrer. Tampoc no han tingut oportunitat d'emplear-lo quan el volíem emplear. Si l'haguessin pogut emplear abans, ja haguessin fet altres coses, però ara, amb el poc temps que tenim, han trobat la manera d'emplear-ne un poc i arreglar aquests tres ascensors, canviar l'ordre de nou, a fer un parell de ceres i arreglar el parc infantil de Playa de Muro. Me sorprèn un poc. Sí, però bueno, en el pressupost que vam aprovar de pavimentació de vies públiques, heu gastat un 70%. Jo crec que aquí hi ha marge per poder fer, per poder utilitzar, i a lo millor aquest remanent de 6 milions intentar fer una cosa més grossa. Jo crec que aquesta partida que hi ha de vies públiques també, crec, no sé, jo vaig anar amb en Andreu per asfaltar un carrer o dos a la que m'ordoni el que queda que hi ha de partida. Vinc que dic en Andreu, crec que està damunt i per faltar-ne una o dos a la que doni aquest dos ves que hi ha. Vinc que dic que no estem aturats. Sí, després ja en els pròxims punts ja mirarem un poc les inversions, però no estan per les inversions, sinó per els procediments que seguien en aquest cas, que són dia 22, quan tindreu els dobles disponibles. Ja. Vol dir res, Andreu? No, això que ja ha dit ell del FAL, com he dit, com tu bé diu, Toni, varen xerrar, anem un parell de carrers i s'està també... Dia 30 és el darrer dia que en Úrsula ha donat perquè li presentessin tres pressupostos, tres empreses. I dia 30 sabrem també que podem fer, vull venir a dir que podem fer. Vol dir res més, Martí? No. Miquel Àngel? M'ataco jo? Sí. Bé, nosaltres ens estendrem. I, evidentment, hi ha moltes d'obres que estaran ben fetes que quan se facin en el poble. Què passa? Que nosaltres sempre... és molt senzill, el que nosaltres demanem és coherència, planificació, poder participar amb idees a l'hora d'invertir en el poble en benefici de tots. I com que no ens sentim en aquest punt, no ens poden donar suport, perquè així com altres considerem unes preferències, nosaltres tal vegada en tenim unes altres. I com que no hi ha aquests espais de confrontació i de consens, clar, no ens donen en carta blanca, ens hem d'estendre. Molt bé. Idò, podem passar a votar. Vots a favor?
9 a favor. Abstencions? I 3 abstencions. La Marga està connectada, Martí, si li has de demanar. Està o no està, conyo? Sí, ara la veiem. Ara està present, però si Martí li xerra, ara ja no. T'he dit que aixequi el braç. Sí, sí. O que no el aixequi. Mem, si repetim, ja és que no ho sé, un pas surrealista, però si repetim abstencions i que va tenir braç, ell serà i votarà. Si no, abstencions. No, és que no ho sé, ja, és per ser... Ho entens? Abstencions. Ah, no, abstencions. Abstencions, 4. D'acord, una marca vota, idò. En contra, per mi no n'hi ha, no? Ja està, 9 a favor i 4 abstencions. Perfecte. Pròxim punt, expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit 10.2020. La Comissió de Comptes i Senda va informar favorablement. Teniu l'informe d'intervenció informant desfavorablement. El llistat de factures sumen un total de 61.027,25. Els motius de l'extrajudicial, la majoria són per omissió a l'expedient de requisits o tràmits essencials, solen ser despeses repetitives que s'haurien de licitar, i hi ha dues que són despeses realitzades en altres exercicis. Bueno, poca cosa més haver d'afegir. Teniu l'informe en contra de l'interventor, un vengut denunciant durant aquest any aquest excés de factures extrajudicials i, bueno, les neteges d'edificis, 36.000 euros, la revisió dels extintors, servei de prevenció, entre d'altres. Pensam que, bueno, que les licitacions s'han de posar en marxa. Entenem que són moltes les contractes que s'han de fer, però, bueno, tampoc no podem anar baixant la guàrdia i coses com, per exemple, les neteges d'edificis, que ja vos va dir l'interventor, que ja s'havia d'haver posat abans en marxa, bueno, trobant que també és un poc deixadesa. Supos que mos direu que és que els tècnics se'n van o que venen i tal, però, bueno, pensam que ja no heu d'anar afegint més factures extrajudicials i no llevant. I en aquest cas, les neteges, aquests mesos, pues, bueno, ja veus la cosa duit, afegir 36.000 euros més en quant a factures extrajudicials. Les altres són molt repetitives a dins del que venim veient d'any. Votarem en contra. Va, perfecte. Per veure que tu has dit, supos que mort dirou, els tècnics, tal i qual. Però la veritat és que quan llogàvem un tècnic de fora, mort de veu que llogàvem un toter, que ho feia tot. Vam optar perquè ho fessin els nostres tècnics, perquè ja teníem l'ATAC i teníem l'enginyer tècnic i el jurídic i tal, però com sabem, l'enginyer tècnic ha trobat una altra feina i se n'ha anat, l'ATAC va estar de baixa per coronavirus i tot no són excuses, com supos que m'ho direu, però realment és el que mos passa. I la veritat que damunt la taula en té 5 o 6 de plats per acabar l'ordre d'enllestir, i estan fent feina, malament per escrit que no. Martí? Nosaltres votarem en contra. Ja veiem més d'un milió i 600.000 euros en extra judicials. Afegir el que deim de cada ple. Però respecte al que dius, Toni, crec que no és ben bé la realitat. Nosaltres, quan heu contractat de fora, han criticat que se faim un contracte menor, que molt de pit no heu demanat 3 pressupostos, que sempre contractaven el mateix, perquè no feim una assistència tècnica, un contracte major de 30 o 40 mil euros lliure, que sigui lliure, obert a tothom, i que empreses professionals que se dediquen a fer plets se puguin presentar. El que nosaltres criticam és que sempre contractuen el mateix, hem estat crítics aquí. Molt de pit no s'han demanat els tres pressupostos. Aquí són crítics, però que contractar una empresa externa perquè vos doni una mà, que és el que ja necessitaríeu després de 3 anys
de dur aquesta extrajudicial per mort de la nova llei de contractes, crec que s'hauria de fer un pensament. Si a la casa d'on on abasto hi ha empreses especialitzades, tant tenen jurídic com tècnics. I en aquest sentit, hem criticat que un enginyer que vol fer qualsevol pla, perquè fos una empresa que pot disposar de diferents enginyers, mira, ho entenc, però sempre en el mateix és quan dius què passa aquí. Molt bé, tindrem en compte. Miquel Àngel? Ai, me senten. Bé, no, hi votarem en contra. Sabeu que això dels expedients extrajudicials que Fiscalia no, que la Comissió de Comptes vos demana que passa és més o manco similar en els darrers anys, veient que és 1,7 milions d'euros és la mitja extrajudicials. Ja veig que això és un poc voluminós. I en el mateix temps, que segurament després tothom ho anirà desgranant una mica, veiem que una part, és a dir, tenim un pressupost. Després tirant d'extrajudicials fins gairebé 2 milions d'euros. I després generam un romanent d'un milió i pico d'euros cada any damunt un pressupost de 11, entre 11 i 13, resulta que la conclusió única que poden treure en altres és que no se vau gestionar. No se vau gestionar perquè no planificau bé. I que tot en el final acaba allà mateix. Per tant, votarem en els tècnics de l'Ajuntament que és en contra. Molt bé. I anem a passar amb la votació. Vots a favor? 7 a favor. Abstencions? En contra? I 6 en contra. Què? Sí. Pròxim punt, informació periòdica sobre l'execució del pressupost 2020. S'ha fet arribar la informació d'execució del pressupost de 30/10/2020, llistat situació dels ingressos, un total de drets reconeguts de 10.126.767,90 i de recaptació neta 7.905.812,79. En el cas de la situació de la despesa, tenim unes despeses compromeses de 8.980.767,10, obligacions reconegudes netes 8.133.264,14 i pagaments realitzats 7.948.617,61. Rafael? Bueno, està bé que se mos vagi donant aquesta informació periòdica. Estem també analitzant aquesta documentació, que no és poca, i sí, el que vos vàrem dir, que en aquesta altura, 31 d'octubre, vàrem veure que hi havia ja també moltes partides en el 100%. No sé si ja veureu d'afegir crèdit o no, ja veurem com arriben les factures i quins acaben sent els resultats finals. Martí? Sí, nosaltres aquí sí que voldria entrar un poc més en detall, perquè realment a través dels pressupostos com veus com se gestiona i el que se fa. I el que he comentat abans, de la modificació de crèdit, allà només teniu compromès un 72% de tot el pressupost. Crec que hi havia marge el millor per treure d'obert d'aquest pressupost i no generar romanent. El que hem dit, pavimentació de vies públiques i clavegueram, perquè se podria fer més inversions. Estic xerrant d'un 50% de clavegueram, no arriben als 70% de pavimentació. Hi ha marge. M'ho has tenit també, que m'ho havia dit que de festes sobrarien dos vells, de 244.000 euros ja compromesos i suposo que encara queda el de Nadal, ho hem d'afegir. Si m'ho pots explicar un poc després aquest tema de festes, que vareu dir que segurament baixarien i no ha baixat i ha hagut de necessitar augment de crèdit.
també un altre tema ara que hem comentat. Estudis i treball tècnics. Seria possible tenir informació de totes les empreses contractades i l'import de la partida d'estudis i treball tècnics? Perquè mos crida l'atenció que començàvem en crèdit de 60.000, ampliàvem a 92 i quasi duim 120.000 euros. M'agradaria saber en què gastan tant d'estudis i treball tècnics. I el que més mos crida l'atenció és el nivell d'inversió, el baix nivell d'inversió que heu executat. Estaríem a un ton d'un 35-36% que hem calculat. No arriba a 400.000 euros, 2.138.000. Però d'aquí mos trobem que tenim 500.000 euros que després es compromet és zero. Reforma cementari, 10.000, zero, invertit. Apallissament platja de Muro, 13.000 pressupostat, zero invertit. Adquisició mobiliària i residència, 10.000 euros, zero invertit. Reforma centres d'ensenyament, 15.000 euros, zero invertit. Adequació mobiliària i teatre principal, 2.500, zero invertit. Adquisició High Point, zero invertit, de 10.000 pressupostat. I així fins a arribar a 500.000 euros. Crec que aquí hi havia marge per a la millor modificació de crèdit tirar d'aquí. I si mos poguéssiu explicar aquest baix nivell d'inversió en aquest debut? Jo no sé si la modificació de crèdit pot agafar dos verds d'aquí i d'allà per dur-los tots a un lloc, interventor. Clar que sí. Depèn de l'àrea de despesa. Dius, bé, via transferència de crèdit, competència, junta de govern, ha d'estar a la mateixa àrea d'inversió, via plenària, sí, se pot canviar d'un post a un altre. Si va a pla, se pot canviar de... Sí, és la mateixa tramitació que hem fet de la modificació de crèdit d'un crèdit extraordinari, doncs seria via transferència de crèdit, via plenària, publicació de 15 dies. Jo crec, Andreu, crec que també ha tocat d'obert d'aquesta partida 10.000 euros, però no sé què havia de... no sé què havia d'emplear i els ha tocats i a la residència no sé perquè no s'han fet en la maquinària, però crec que sí que s'han comprat algo ara o no, Joan Maria. Sí, han comprat el llit, supos que aniran aquí, no, José? No hi mobilia. Bé, heu comprat un matalàs anti-escares, crec. Sí. I hi ha abatidors per la cuina i qualque cosa més. Uns 8.000 euros hem executat. Un matalàs en compra. Jo aquí, les dades que potser ho heu comprat ara en novembre, que he dit coses per junta de govern. Que hi ha coses que s'han fet ara i no estan comptabilitzades aquí. Sí. Clar, però bueno, crida l'atenció que 500.000 euros que teniu pressupostat a crèdit definitiu per inversions, zero. Tenim que volem invertir, mos queixant de remanents i després no som capaços d'executar el nostre propi pressupost, que ja m'ho han queixat de vegades. La reforma del cementeri la venim pressupostant i netem-nos i no se gasta res. El regidor encarregat de la reforma del cementeri va dir que enguany se farien coses. Encara, ara, 31 d'octubre, s'havia compromet zero. Andreu, vol dir que la cosa... Costa molt fer el pressupost, després no executant bé, l'aprovant tard, i no sé. Vaja, el nostre criteri de mossa no molt bona gestió, no molt bona gestió pressupostària. No, res. Si ell troba que té raó, li donarem. No s'ha gastat perquè no s'ha fet, però aquests dos bets s'agastaran per transferència de crèdit ja on se necessiti i no quedaran ni en la caixa. Jo les donaré ja on facin falta perquè no s'han gastat en el cementeri i fer transferència les gastarem. No s'han gastat, tens raó. Mirem de l'any que ve, és veure que hi ha un parell de coses per fer, mirem de l'any que ve si se poden fer.
I qui diu el cementeri diu les altres. De la construcció del bulevard, també 350.000 euros, que no hi ha cap despesa compromesa. Fins a 500.000 hi ha bastanta quantitat. Hi ha reforma del cementeri perquè me n'he recordat que en el pressupost l'any passat va dir que en guany ho gastaria. Hi ha les altres. Inversió nova d'enguany era la compra de High Point i encara no s'ha comprat. També s'ha comprat, el que passa encara no va presentar factura. Però sí, s'ha comprat, però s'ha... D'aquí a final d'any estarà gastat. Correcte. Hem de dir que hi ha coses que... No. Està adjudicat i ja està, només falta pagar-lo. És que els dos veig són per gastar. Ja, però no consta aquí, però a final d'any veuràs com haurem fet la despesa. També hem de dir que en el poliesportiu hem fet, començarem una pista nova de tennis, en sort tot veig que no han gastat altres llocs i... Anem fent... Bueno, que... jo m'agradaria m'agradaria intervenir en aquest punt i jo crec que... No, que m'agradaria intervenir, jo sí, crec sí, que després sí que hem fet aquesta feina. A final d'any la nostra quedarem a zero, teníem feina per fer, l'hem feta, encara que ha estat un any complicat i nosaltres ens hem mogut dins les nostres dues grans bosses que tenim, la de promoció de l'esport i les millores del poliesportiu. Sí que és vera que hi havia coses que estaven plantejades, però hem hagut d'anar adaptant-nos en els temps i hem aprofitat per fer una bona millora en el poliesportiu. Però sí que Te puc interrompre? Sí. Perquè et dic que Castarou, ara he agafat del programa 3410 Promoció i Foment de l'Esport, 11.100 euros pressupostats, 20.000 gastats. O 20.000 compromesos, no direm gastats, direm compromesos. Perquè resulta que no... Te senteat, Martí? No, el que feim és que jo he explicat que de les partides que nosaltres teníem dues grans, una que és foment de l'esport i l'altra que és millores de poliesportiu, el que hem fet és anar fent modificacions de crèdit o transferències, però dins la mateixa àrea d'esports. I que a final d'any tindrem les partides a zero. És a dir, ni hem tingut estació judicial de moment i hem anat dins el nostre pressupost, fent inversions i fent manteniment. Jo crec que totes les altres partides d'aquí a final d'any, no vull dir que estiguin a cera, però estarà ben en banc, llevat-se del bulevard, que clar, no podem fer bulevard amb el que queda de temps. El bulevard farem, no sé si començaran les obres, crec que sí, que han de començar i han de fer alguna cosa, però s'haurà de gastar l'any que ve, això per descomptat. Ara, totes les altres partides ja veuràs com a final d'any arribarem té qui té, eh? Bueno, el que volia dir és el vostre pressupost, vol de gastar, i si no és que és mala gestió, i aquests 6 milions que hi ha de romanent no ve de la nada, ve de les obres que aneu generant cada any, no és una cosa nova. Però bueno, Margalida, de més de 300.000 euros que tenen de les teves partides, tu, que te'ls consumes aquí tot, però bueno, ojalà, seria bona senyora. Nosaltres, l'àrea d'esport queda ser a final d'any. Miquel, no sé si... Perdó, que és que no ho pot ser. Entraré amb un altre ordenador. Sortiré d'aquesta sessió i entraré amb un altre, perquè no ho pot ser. Me sento jo amb l'altre. Vale. Miquel, no sé si ha de dir res sobre el tema de festes. Referent en el tema de festes i que diu en Martí... Havien dit que no gastaríem perquè les circumstàncies eren les que eren. Però jo crec que el poble de Muro ha quedat a dins el que toca a dins tot Mallorca, perquè hi ha pobles que realment han aturat. Han aturat i no han fet res. Nosaltres l'únic que no hem fet físicament és la Fira de la Carabassa. Resta, perquè Sant Antoni vàrem poder fer, després me vàrem aturar per Setmana Santa, la Fira de Sant Francesc tampoc no la vàrem poder fer, i la qual cosa han seguit fent coses. Per Sant Joan varen fer festes quan els altres pobles havien aturat, nosaltres varen seguir fent festes a Plaies de Muro, han seguit ara en el tema del teatre perquè és el que és més controlable en quant en el tema de Covid, perquè han complit en la normativa i això ha duit un feiner de control
perquè això pugui sortir bé. Es veurà que tal vegada a final d'any, que és quan hem pogut fer més coses, s'han pogut fer i hem utilitzat el teatre. I el que més content estic és que puguem utilitzar el teatre, és l'únic que ens du a que puguem fer manteniment de distàncies i que puguem fer les coses ben fetes. Això és així. És vera que tenim un risc i complim un risc, i el risc el assumo jo en tot cada un dels actes que s'organitzen, perquè no és fàcil, no és fàcil. Diumenge passat, en el tema de Santa Cecília, dir que hi va haver una gentada i que ho varen poder controlar. Ho varen poder controlar. I espero que tots els actes que se facin siguin d'aquesta manera, multitudinària. El que passa és que és molt complicat. Molt complicat. I tu ho saps, Martí, perquè has anat a activitats que han fet en el teatre, que tu saps la penada que passava jo, el mal que passàvem, i que encara intentem fer coses, però hem d'intentar fer coses, perquè això no se pot aturar. Si ho aturam, mal rotllo amb això. I és vera que no sé exactament on arribarem, perquè també hi ha hagut coses que no han fetes, però que jo, la meva intenció és tirar endavant i intentar arribar per on puguem. A més, dilluns tindrem una comissió de festes allà on vos explicaré quines seran els ítems de fins a final d'any, i bueno, i el tema de Sant Antoni, que també n'haurem de parlar dilluns. Nosaltres no és que no dic que no s'hagin de fer festes, és perquè va sortir de l'equip de govern que previsiblement sortirien dos més, sobrevien dos més de l'àrea de festes. I és per a Miquel, nosaltres creiem que s'han de fer. Les festes no són imprescindibles, l'àrea més imprescindible que hi ha aquí és la seguretat i benestar social, però són necessaris per animar un poc el poble, perquè vegi que hi ha un poc d'activitat, i crec que s'han de seguir fent, sempre tenint les de seguretat i les de serveis socials. Martí, jo estic amb això i te vull dir que jo fer aquests actes és per jo un passar pena, no és fàcil per jo, però jo considero que s'ha de córrer aquest risc i s'ha de fer. En detriment d'altres coses, que potser podríem fer altres coses, sí, però feim el que podem, el que mos deixa. I a més també ajudam a la gent del poble que pugui tenir negocis que se puguin revivar un poc més, que si no feien res ja sabem que no tenen vida, i un poquet d'aquí, un poquet d'allà. Has acabat, Martí? Sí. Miquel Àngel? Ha de llevar el micro. Bé, que sí, que entenem, no, nosaltres hem demanat que mantinguem activitat per tot això que deies, no? Perquè és necessari per molt de motius. Per el cap, per el coi, per la butxaca. Però bé, hi ha coses que, a dies, això és l'estat d'execució, entenc que 30 d'octubre de 2020. Sí. I jo veig que hi ha uns 4 milions d'euros pendent de gastar i també bastant de dobbers pendent d'ingressar. La meva primera pregunta és, podrem complir més o menys en les previsions d'ingressos a l'Ajuntament de cara a 31 de desembre de 2020? Crec que serà difícil. Si no, s'interventor, si vol dir que a la cara, però crec que serà difícil. Previsions d'ingressos? Ja no vull dir una xifra, perquè no ho sé. Però la veritat és que la cosa està complicada. Tenim una previsió de minva d'ingressos previts en els pressupostos. Bé, hi ha una diferència entre el que seran els drets reconeguts i la recaptació. La recaptació sí que tindrem una minva, que amb la situació actual molt d'ingressos reconeguts serà complicat recaptar-los. De drets reconeguts no se n'anirà tant. A octubre ja anàvem per 10.126 de 11.800.000, que és el pressupost inicial. Per tant, aquí no hi haurà tanta diferència. Però en la recaptació sí que s'estima que hi haurà diferència en la recaptació. Igual, i que de recaptació estarem en els 8 milions com a molt nou. Possiblement, però estem xerrant ja de imponderables, és complicat, però sí, possiblement estarem per aquest...
Sí. Perquè, clar, han de saber si deixaran de tenir uns ingressos d'uns 2 o 3 milions d'euros per sota d'allà previst inicialment, si les despeses seran equitatives a 31 de desembre, segurament si les despeses seran iguals, si podrem equilibrar la balança via ingressos o no. Aquesta és la segona pregunta que tinc. Bé, així ara també està afectant el tema de la suspensió de les regles fiscals. Jo ara no tinc l'obligació de controlar que no se provoqui una no estabilitat pressupostària, que és el que m'estàs ara comentant que possiblement passi, és a dir, que la despesa sigui superior a la recaptació neta i, per tant, se generi ja no un superàvit, sinó un dèficit al pressupost, que si anava una manera indirecta de gastar el remanent de tresoreria, si generem un remanent de tresoreria negatiu. O sigui que pot passar amb la situació que tenim al damunt, perquè ara la TIP movent tot el tema de la recaptació, nosaltres també hi hem de veure a veure que se recaptarà i que quedarà pendent de la recaptació. Sigui perquè no se pot pagar, sigui per la via de litigi, que també tenim doncs, molts de recursos que estan pendents de resolució. D'acord. Bé, no, és que mos convé saber de que en demori. Com que tenim romanent, mos poden defensar en guany i l'any que ve, entenc jo. Però bé, em volia saber això. I en tornarem a parlar, segurament. Després tenc una sèrie de preguntes de números que he vist, perquè ja he dit que l'interventor m'haurà col·lapsat a pàgines de números i de com mereix que flipa. Ha estat una estratègia. És una estratègia, d'en Cotó per embuar Walter Ballam. Mam, per mi he fet un parell de preguntes. Primer, ha hagut una minva de proveïment d'aigua potable de 224.000 a 26.000 euros. Aquesta minva tan espectacular, en què és deguda? Jo no ho sé ara. És una altra pregunta. Tampoc. M'agradaria que la meva contestada sobre una pregunta. No te contestaré, el de proveïment d'aigua potable. 224.000 euros. Després, 26.000. Què passa aquí? Una altra, que és també la manco està explicada, que se va dir que se després han baixat de residus, que ha baixat el tractament de la factura de tractament de residus. Bé, espais i jardins. De 217.000 previstos, n'han gastat 107. Els altres 110 se gasten, no se gasten? Jo crec que aquí no hi entra el manteniment de jardineria. No ho sé. Interventor? No, demà és interventor. Crec que... Ah. No ho sé. José? Sí. Quina partida? Aquí entra la de la jardineria. Aquí entra el manteniment de la jardineria. Sí, se n'hi ha gastant. Però que ve amb extres judicials. No. Ja està, ja... No ho sé, perquè som a l'octubre, falten 3 mesos. Està adjudicat, ja. Ja pegam a dir... Això és compte d'octubre, són 2 mesos al mes, 100.000 euros, no ho sé. Me costa entendre. Vale, jo tot miri, també te contesto, això. D'acord. També me costa entendre això dels dependents. Hi havia una inversió de dependents prevista de 126.000 euros i en el final en gastant 44, de moment. Me costa entendre, no. I menys si m'anau responent quan pugueu. A la biblioteca hi havia 44.000 euros previstos i se n'han gastat 28. I n'hi ha més, n'hi ha molt per gastar allà. N'hi havia? José, perdona, en Joana Maria demana per entrar, que sense voler sortir, li heu de donar per mi, tio. Vale. Perdona. No l'havia vist, estava mirant els papers i no l'havia vist, perdó. Bé, que puc continuar jo. Sí, sí.
que la biblioteca havia previst els 44.000 i se n'han gastat 28. I en falten 16.000. Això m'ho dona per canviar moltes de finestres, que és el que nosaltres demanem, per exemple. Sí, però millorar jo no sé si ara que aquest mes que han passat a dos, no sé si ja també haurem facturat coses, eh? Què t'ho dic? T'ho miram i t'ho contestam, eh? D'acord. Ja vaig demanant. Sí, sí. De la promoció de l'Espark, que no m'ha calida ja contestat, ha intervengut, és un anterior punt. Amo, de 111.000 a 20.000 que duim de gastats, no sé si això de voler quedar a ser o no, si és una utopia o no, que és difícil, sincerament. I sobretot si en aquestes associacions sense ànim de lucre que s'han de gastar 52.000 euros, si seran capaços de gastar-los, ha d'invertir-los, ha de fer-se despesa, me costa. Mira, me sentiu? Sí. Sí. Jo, aquestes són les subvencions de les entitats esportives que quan se donen és perquè les entitats han justificat mitjançant factures la despesa que han tingut a la temporada anterior. Val? Aquests 52.000 euros se'n donaran, ho tenc aquí, 40 i pico, i els altres 9 els hem transferit a la part de millores de la pista de tenis, setmanes a pista de tenis. Val? Després, exactament 9.230 euros se'n va de mitjançant una transferència cap a les instal·lacions esportives. Després, 50.000 euros restants que dius, no sé quins són aquests 50.000 euros, però si m'ho vols explicar, jo t'ho contestaré, però és que no sé en què te refereixes. Almenys si m'explic. Sí, no t'entenc, però... Sí. De 111.000 previstos, han dur gastats 20.000. Per tant, per arribar a 111, jo diria que n'hi ha 91. I clar, que això, que trob que haguis dit que quedarà a 100 o la teva àrea, que ho gastaràs i ho invertiràs bé, ja no sé, tenc els meus dubtes. Bé, jo t'he dit que els números que tinc, que són els toques que tinc aquí, digues, sí. Toni. No, si no vaig equivocar, per bosc de vinculació, també aquí hi ha el manteniment que s'ha fet tot el temps del Covid, de pintar totes les instal·lacions. Bueno, jo tinc aquí, tinc tots els números aquí davant, el que passa que, clar... I tot el que s'obre també anirà a la pista de tenis. S'haurien de desglosar, però el que he explicat abans és important que s'entengui. Sí, sí. Hi ha una part de promoció de l'esport i una part, l'àrea d'esport té dues parts, promoció de l'esport, activitats i sal de manteniment d'instal·lació. Nosaltres el que hem fet és que tota la part que no s'ha utilitzat per promocionar l'esport, perquè ha estat un any diferent, en previsió amb això, nosaltres el que vam fer va ser potenciar el manteniment de les instal·lacions i ara, en el final, hem vist que sobraven reconeix d'aquí i d'allà dins l'àrea d'esports i el que fèiem és adequar una pista de tenis perquè a més està molt malament. Això ho fèiem en el final d'any perquè pensàvem que agafant d'aquí i d'allà amb la pista ens costava crec que uns 30.000 euros i els hem agafat de dins la nostra àrea. Ho dic perquè aquest dubbes que tu em dius que no, jo crec que ja deuen ser despesa que no s'ha passat encara perquè nosaltres si haguessin sobrat més dobbers, haguessin fet una segona pista. I almenys n'hem fet una perquè és que no hi ha més, no tenim més per agafar i no volíem fer estres judicials. És per això, Miquel Àngel, que no m'aquadri i ara no sé en quins dobbers te refereixes, però ho aclariré. Però ja t'ho dic, si haguessin sobrat més dobbers, s'hagués fet una altra pista de tenis perquè n'hi ha tres per fer. Ja veig que no som 30, som 38.800. Sí, 30 i pico. Jo ara no tinc el número davant, però el te pot cercar al llarg d'explor. No, jo parava així, damunt. Perquè, clar, quan tens una previsió de 111 i en dura que està 20 i som a final d'octubre i mos queden dos mesos, clar, jo puc entendre que me diguis que acabarà a 0 i acabi i vam-ho demostris
Tens tots els comptes aquí especificats. La feina està feta, el que passa que ara necessit cercar el que tu me dius i quina despesa s'ha feta i no s'ha passada. Però vull dir que els números canten bé, que dic que no hi ha volta de fons. Bé, els números canten si els expliquen bé. I tu avui no dones números clars. Escolta, Miquel Àngel, desembre, que t'ho demanarem, el primer que xerri, mos donen números clars i si estan clars... Mira, si hi ha una àrea que tinguin nombres clars, és l'àrea d'esports. S'ha fet inversió, s'ha fet manteniment i s'ha fet molta de feina. Gràcies a tu personal, també has pitjat molt quan hi havia en temps de confinament. Així que podria ser que jo ara no pogués explicar en números, però t'he dit que la feina s'ha fet i la despesa també, i la inversió també. Gràcies. Ja sabeu que tu figures de regidora. El que m'has dit ara és que tu figures de regidora. Bien. Figur, no? Som la regidora d'esports. Sí, però no ets que fas la feina. No, però... Va bé, ja està. Deixarem aquí. Els regidors són regidors? Tu ho saps. Se poden arromangar més o més poc. N'hi ha que s'arromanga poc. Això no ho discutirem un pla. No, s'ha de discutir un pla. No. Són regidors i s'han d'arromangar quan toca. I no m'ho remengar amb molt de pits. Amb això estic d'acord amb tu. No, ja està. Hem arribat a un punt d'acord al final. Sí, sí. I tant. Sempre hi arribam. Digue, Miquel Àngel. En l'últim punt d'aquest tema d'estat d'execució. Camins de veïnats, de 61.000 a 11.500. Que és que ja han perdut els camins de fora vila. Camins veïnals, camins de fora vila. Entre sí. És a partir d'aquesta. De 61 n'han gastat 11. Que com deia, que hi ha molt de números per gastar. Voleu que vos diguin camins per faltar? No em porta molt el diguis que jo el de ser. Sí, tens apuntat des de son poquet. Està tot apuntat. Està tot apuntat. Va, que deia ara prou quan es falt. Ah, te contestaré tot per no ara... I la darrera. Digues. La darrera. Però espera que m'ho contestis tot, ho tenc tot apuntat ja mateix. Si m'agrada de nou, entre demà i dilluns t'ho contestaré. Vols fer la informació tot? La darrera cosa. Ja som 26 de novembre avui i aquests 350.000 euros del Boulevard se gastaran o seguiran xerrant de Boulevard, carril bici i coses rares de Mura que no arriben mai. El que he dit, jo no crec que tinguin temps de gastar els 350.000 euros, però crec que no sé si l'interventor em ratifica, crec que pot passar dins el pressupost de l'any que ve, no? Aquests 150.000 euros és l'aportació que ens fan per conveni a la bossa d'allotjaments turístics. O sigui, no són del pes de l'Ajuntament, es venen per ingressos. I van condicionats a que se faci la licitació i s'adjudiqui, si no, no rebrem aquests ingressos. Per tant, a ingressos no tindrem els ingressos de 350.000 i a despeses no tindrem la despesa dels 350.000. I si se poden posar l'any que ve. Tot és fantasma. No, Miquel Àngel, ja s'han fet els plats, s'està licitant, fins que no se liciti, no poden començar. Està tot ja fet. No ho sé, és que demà... Jo demano. Bueno, t'estic dient, el tema Boulevard, ja s'ha fet el projecte, s'han fet els plats i està en procés de licitació. I acaba ara la setmana que ve, crec. El que demanes, però llavors la col·lectiva que això de tot fantar-me... No acaba d'agradar en els qui està al mig. Bueno, mira, i toreau. Que val, no val poc, no vaig ser. No, això també és vera. Estic cansant de sentir xerrar d'aquest boulevard. I són molts dels bes que tenim aquí entretenguts i van els 40 anys i jo no acaben de tenir clar cap a on va i... No passa pena, diran que allà on toca. La feina està feta, Miquel Àngel. Digueu més decidits, més resolutius. Ho són resolutius. Hem intentat fer tot el millor. Resolou a poc a poc. Però més, Miquel Àngel. No, respost. Això, aquests quatre puntets. Se va deixar interventor?
No, simplement no. Complir una obligació fixada a les bases no. d'execució de informació periòdica al pla. Perfecte. I de passar al pròxim punt, turisme i zona costanera, creació del Consell Assessor Sectorial per la promoció de turisme de Muro. Bueno, aquí la Comissió Informativa de Turisme va informar favorablement a aprovar la creació del Consell Sectorial per a la promoció del turisme de Muro, el president del qual serà el batlle de l'Ajuntament. Aprovar els estatuts reguladors d'aquest Consell Sectorial per a la promoció del turisme de Muro. I tercer, publicar el present acord en el butlletí oficial de les Illes Balears de conformitat amb l'establert a l'article 45 de la llei 39/2015 de procediment administratiu comú de les administracions públiques. Rafael? Bueno, després de la passada que vàrem donar a la regidora de turisme en el darrer ple, aquest pic li volem donar una ditada de mel perquè pensam que ha refet els estatuts així com ja veníem dient en el mes de juny i així com ens vàrem reafirmar en el ple d'octubre i pràcticament totes les esmenes o totes les observacions que vàrem fer a nivell de plenari del mes passat s'han tingut en compte tant en quant a l'organització d'aquest Consell Sectorial com a la inclusió de professionals del sector. I també teniu en compte, per una part important, que és el que nosaltres dèiem, de dinamitzar econòmicament el poble de Muro, en la qual venim a veure que, sobretot, que hàgiu incorporat totes aquestes suggerències que crítiques que vàrem fer perquè no podia ser d'altra manera. De fet, era avui la tercera vegada que duis aprovació aquest Consell Sectorial. Ens hem mantingut des del primer moment, que era el mes de juny, amb una sèrie de matisos i estan contents de que la regidora hagi vist amb bons ulls les propostes que han fetes, que no és més que una crítica constructiva. És vera que en el darrer mes, en el mes passat, vàrem ser durs en la crítica perquè pensàvem que ja repetir a damunt el que ja havíem dit en el mes de juny era enriure-se'n de la postura d'UIM. I, en canvi, en aquestes bases veiem que sí que heu reflectit totes aquestes inquietuds nostres i votarem a favor. Molt bé. Martí? Jo, si m'ho permeteu, xerraré jo ara i disculpeu-me la manera d'entrar d'avui, però he tingut problemes d'actualització en l'ordinador i... Bueno, també bé, volíem aprofitar en aquest punt i també donar senyora Bonarena Marga per aquesta refeta i acceptar també totes les esmenes que varen proposar des de UIM. És veritat que és important aquest consell assessor per de cara en el sector turístic que tenim a Platja de Muro. I bueno, mirant un poc altres consells que hi ha en els pobles veïnat, trobam interessant totes les incorporacions que heu fetes. Tal vegada veiem que faltaria, però posa un lloc que se poden incorporar més persones, seria la tècnica que tenim, en aquest cas seria Nayurka, que veig que aquí no surt, però suposo que la tindreu en compte com a persona que representa... Nayurka, està previst que sigui la secretària, Marga. Val, la secretària ja. Sí. Perfecte. I per lo de més, estem encantats també de que hagueu tingut en compte tot el que són els comerços, la part de Muro, per poder també dinamitzar el que és el poble de Muro, a més de Platja de Muro. Miquel Àngel? Bé, jo si no teniu inconvenient, m'agradaria que opinés la Maria del Mar. Sí, perfecte. Digues, Maria. Sí, bé, també no molt més que afegir. Estem d'acord amb els canvis que has fet, perquè vàrem proposar canvis,
I, bueno, un poc el que et vaig dir a la comissió, que ens agradaria que realment aquest Consell sigui una eina útil, perquè ha costat una mica posar en marxa, no ven que hi hagi tampoc cap projecte ni a curt ni a llarg termini dins els primers. Però, bueno, no sé, donar-me un vot de confiança i tant de bo. I volem veure com tot això se posa en marxa. Ens agradaria veure com tot això se posa en marxa. I a veure si, sí, endavant. D'acord. Marga, vol dir res? No, ho vaig dir tota la comissió i... Passam a votació. Vots a favor? Abstencions? 11 a favor i 2 abstencions. I abans de passar els pets i preguntes, la pregunta de sempre, hi ha qualque moció d'urgència? No. I va, passam a les pets i preguntes. Comença en Rafael per mi avui, no? Pot ser. Crec que sí. Bueno, sí, hem vist en el registre d'entrada de 30 d'octubre la taxa d'ocupació de domini públic de costes fixada en 74.216 euros. La pregunta és, els altres anys era la mateixa quantia? On guany és més baixa? El més baixa en guany. És més baixa. L'altre any pujava 90 i pico i en guany perquè són 70 i pico. 74.000. Sí. Només han baixat de 90 a 74.000 tenint en compte l'estat d'alarma. Crec que sí. Interventor? De baixat de 95.000 euros, 94.900, més o menys que era l'any passat, i aquesta quantia que estàs mencionant han llevat els dies de l'estat d'alarma. Han fet un càlcul que ens han enviat i han llevat aquests dies. 20.000 euros. Més o menys. Sí, un 20%. Només una observació, ho heu demanat, perquè sé d'altres ajuntaments que els han aplicat una criba molt més important, d'un percentatge molt més elevat. No, no ho hem demanat. No sé si ho heu demanat altres, si ha vengut ja establert per s'estat. No ho hem demanat altres, ha vengut establert per ells. Això és el que ells mos han... Sí. Home, crida l'atenció que el mateix ministeri o el mateix govern, per dir-ho d'alguna manera, perquè costes depèn del govern central, que vista la situació allà on els ingressos dels ajuntaments, ara fa una estona parlada de l'estat d'ingressos, la majoria de concessions, ingressos zero, clar, vull dir, és una manera de no posar-se tampoc en el lloc de l'administració local. Vull dir, està bé nosaltres pagar 94.000 euros quan tenim una font d'ingressos amb explotació de maques i de tot aquest col·lectiu derivat, vull dir, siguin massatges, explotacions d'artefactes, etcètera, etcètera. Però sí que prenc en consideració que tenint en compte les mesures allà on tenim els informes dels tècnics, allà on hi havia zones en què pràcticament teníem 10-15 sombrilles i hamaques, allà on nosaltres l'ocupació màxima crec que ha estat d'un 30% per les restriccions sanitàries, trob que pagam molt, ja us dic, pagam el que ens ha mandat costes. Però sí que crec, com deia en Martí, que no hauríem de quedar conformats en l'abonament de la taxa d'ocupació que ens estan mandant ells i nosaltres, i crec que a més hauria de ser a nivell de plenari, instar a que se mos baixi aquesta taxa d'ocupació perquè entenem que s'hauria d'ajustar a la realitat de les restriccions, no només del període de l'estat d'alarma, que han derivat amb aquests 20.000 euros,
perquè considero que si nostra ocupació màxima estava limitada a les mesures que el mateix govern marcava, evidentment han tingut una minva importantíssima i documentada dels ingressos que no entraran a nivell d'Ajuntament. I bueno, jo manco com a consistori, si jo fos el que liderés el govern, el manco faria un escrit cap a costes dient la meva disconformitat. Evidentment, s'haurà de pagar, però bueno, que no quedi per no dir-ho i intentar aconseguir que aquesta taxa sigui inferior. Perquè crec, ja t'ho dic, que l'administració central, en aquest cas, no ha ajudat gens a la local, que això fa que, entre altres coses, tinguem una minva considerada d'ingressos, s'ha explicat en el punt anterior, però bueno, que la recaptació també mos davalla bastant. Si nosaltres seguim tenint aquestes despeses que no minven proporcionalment, més desequilibri hi haurà. En la qual esprec seria que a nivell d'Ajuntament mos adreçàssim a costes i mos queixàssim o que el manco i estàssim a que reconsideràssim que anàs en funció de l'ocupació permesa dels espais, en aquest cas de costes. Val. Sí, clar, demà xerrem els tècnics i veurem de quina manera ho poden fer i com ho poden fer. Jo, si vols, puc aportar alguna cosa per reforçar d'en Rafel. Digues. Sí que hi ha hagut cribes de més d'un 50% sobre el cànon que s'ha pagat. Però això sí, no han esperat que vengui determinat per l'Estat, sinó que han fet ja ni a nivell de plenari, sinó a nivell de responsable tècnic i polític, demanar-ho. El que comenta en Rafel, ja seria més institucional, que m'apareix molt bé la seva observació, però és que ja com a responsable de l'àrea ja s'hauria de preocupar per aquestes coses. Però sí, en teoria, l'Ajuntament encara ha aplicat de més d'un 50% de criba. A més, nosaltres teniu en compte que s'haurà de permetre les ocupacions en els licitants. Vareu encarregar uns informes que va fer el coordinador de platges de la superfície útil i de la capacitat limitada que tenien d'ocupació. Sí. Amb la qual cosa, aquests informes empleàvem els mateixos metres amb menys gent, però empleàvem els mateixos metres. No sé, ho podem mirar i segurament que farem qualque gestió, però està clar que els metres o els quilòmetres de Platja de Muro són els mateixos, però no els ocupàvem així com volíem perquè teníem unes restriccions sanitàries a haver de complir marcades pel govern central. Per això crec que és el punt que mos podem aferrar per intentar baixar aquesta taxa que estàu pagant. Ja t'he dit, demà mirarem i t'informarem de com està el tema. No, ja vols dir. Jo... No. Com més doble best and go perquè està dins el poble, crec que molt millor. Doble per senzill que no ho modificaran. La millor per ventura, perquè abans no s'ha fet la feina, ja vos dic, però si a més se corrobora el que diu el Martí, que hi ha altres ajuntaments que se'ls ha disminuït més la quantia que aquest 20% que mos han baixat a nosaltres, és un greu comparatiu. Mos podràs passar a qualque ajuntament que li hagin fet aquesta criba? Sí, l'Ajuntament de Palma mateix. Val, I segurament han presentat uns informes d'intervenció i portant part de l'argument que vos estic dient jo. Vull dir, és que els números són fàcils de corroborar. Però, bueno, si nosaltres tenim una limitació en quant a explotació de la platja, és lògic que sigui proporcional, això. I ja no estic dient
en el que venim fent en les concessions administratives, que a més ens demanen que nosaltres les donem els dobbers que han deixat de percebre derivat de l'estat de l'arma. Vull dir, imagineu-vos que l'Ajuntament és una situació igual, vull dir, que fos una empresa. Vull dir, realment nosaltres hem tingut una minva d'ingressos d'aquesta explotació d'aquest domini públic, amb la qual jo crec que és bastant lògic poder-ho defensar. Si, a més, ho han fet altres municipis, crec que és important saber on hem fallat o on no ens hem mogut. Perfecte. Segueix. Sí, sí. En el ple de juny de 2018, l'Ajuntament de Muro va aprovar un pla d'igualtat. Dins aquest pla d'igualtat hi havia la constitució d'una comissió permanent d'igualtat que aixecaria acta de cada una de les reunions que fessin. La nostra pregunta és si mos podreu passar totes aquestes actes que s'hagin vengut fent, si és que se n'han fetes, d'aquesta comissió permanent d'igualtat. I relacionat amb el mateix tema, el pla d'igualtat aprovat pel ple de l'Ajuntament, el que vos deman és el que diu el pla d'igualtat. Vull dir, no és que m'inventi res, diu que s'aixecarà acta de cada una de les reunions. El mateix pla d'igualtat estableix que en els dos anys se farà una avaluació del grau de compliment i efectivitat del pla d'igualtat. A part de les comissions o de les actes de les comissions permanents d'igualtat, ens agradaria saber si s'ha fet aquesta avaluació en els dos anys i si s'ha fet, que s'hauria d'haver fet, entenc, en el juny de 2020, que també ens passeu aquesta avaluació. Val. Punta queda. Vol dir-ho, Joan Maria? No, que li xerrarem amb els tècnics i li passarem. Perfecte. S'obriran els parcs infantils a partir d'aquest dissabte? No. Obrirem a partir de dilluns a dimarts, en tenir-ho tot més ben clar, perquè hem de desinfectar tres pits en el dia. No sabem, el de Santa Catalina Tomàs, avui hem enviat el tècnic que ha de menester una revisió per poder-lo obrir en mínimes condicions, i d'aquí, de Barat Sami, jo no sé si a dins del parc ha d'haver 6 persones, si ha d'haver una quantitat, qui controlarà les persones que hi ha d'haver, si els pares seran responsables. Dissabte, jo encara no ha sortit el boi, jo vull veure el primer boi que diu, vull saber, o volen saber, i després decidirem, però aquest dissabte no l'obrirem. I inclou, imagina, també el d'esport esportiu, i el de Platges de Muro. Igualment. Bé, mos feim ressò un poc de lo que està anunciant el govern, de que s'aprovou l'obertura de parcs infantils, però que a la mateixa vegada declina l'obertura d'aquests parcs infantils en els ajuntaments. Evidentment, crec que no s'ha d'aturar el tema de la neteja, crec que s'ha de fer un esforç per part de l'Ajuntament que aquestes zones públiques estiguin obertes, en el sentit de que són 9 mesos de tancament de la majoria de parcs infantils, per posar-vos l'exemple de Santa Catalina Tomàs, vull dir, se va tancar en el març i a dia d'avui no s'ha obert per res. Sí que el darrer ajuntament se va obrir un període curt a dins d'aquesta nova normalitat, però que pensam que per la neteja no s'ha de deixar d'obrir els parcs infantils. No. Estem cansats de veure factures. Si parlam de les d'avui, hi ha 36.000 euros en factures extrajudicials,
tenim una empresa de l'UMSA que té part del servei de neteja i creiem que no s'ha d'aturar ni s'ha de posar l'excusa de que no s'obrin per no fer les tres neteges diàries. Una vegada analitzat això, ens agradaria que no l'obrirem aquest cap de setmana. Esperarem dilluns a dimarts perquè hem de saber el que surti en el boi i llavors respecte el bo i fer-ho així quan toca. Però tot això encara no s'ha publicat. Perquè els governs ja ho estan anunciant. Ja ho sé que m'està anunciant. Ja ha fet cartells. Infografies, perquè ja vaig tenir una reunió amb la presidenta na Francina i un ballo li va demanar no podem fer una infografia ja que nosaltres m'ho envieu? I a la mitja hora va estar enviada, però si no és oficial, jo considero que no podem obrir un parc mentre no sigui sortint el boip i que digui-lo realment cansado. Què diu la infografia? Per un moment. Ho dic perquè, mem, és que el govern ara està anunciant que la gent ja podrà tornar a fumar en els carrers si se guarden les distàncies, vull dir, hem de preveure que això, si no està publicat ja en el BOIP, que sortirà. No, Rafa, perdona-ho, això surt dissabte, per dissabte... Volem enviar en el WhatsApp del nou consistori. Si voleu mirar. Digues, Marga. Que entrarà en vigència tot a partir de dissabte. S'aprovaran demà, sortiran en el BOIP segurament dissabte a primera hora i dissabte ja s'haurà de posar en marxa. El que passa que és vera que sempre ens han dit que després els ajuntaments poden ser més restrictius. Això m'ho van dir. La restricció, el que volen venir a dir, és que no passi per anar a lo pràctic, que és no obrir. No sé si m'explico. Sí, que t'ho he explicat. El que volem és que vos impliqueu amb això. La infografia aquesta és molt senzilla, vull dir, és que no posa cap mesura. Costa. Però bueno, això... Pensam que els atlots, a més, ja tenen la necessitat de poder disfrutar d'aquests espais. Amb la qual cosa, espreques que no fesou com l'altra vegada, que Santa Clara de Tomàs no se va arribar a obrir, sinó que es pitjor un es màxim. Entenc que si dissabte no és possible, que dilluns vos hi poseu en marxa i que dins la setmana que ve es parts s'obri. Això era la intenció. Després, hem vist que teniu el registre d'entrada col·lapsat en recursos de reposició a la taxa de fens. En el darrer plenari varen començar a treure el tema dels fems. Es va aparèixer que fa com un poc el compromís que encara hi havia temps. Ha arribat el mes de novembre i hem vist que modificació de la taxa de fens tampoc no se'n fa. Els recursos, per el que veiem, genera una mica una queixa que ja se'n va parlar en el mes de maig o juny, allà on no compreníem que establiments que no han obert se'ls cobri la mateixa taxa de fems. Però, bueno, és que paral·lelament amb això ens trobam que tenim una disminució dels costos de tractament de residus que tampoc no les aplicarem l'any que ve. Tenint en compte que una taxa no pot suposar un ingrés o un benefici de cara, en aquest cas, a l'administració, no entenem per què és que no duim a modificar la taxa de fens. Perquè si en quan ja paguen, doncs, bueno, potser per ventura, l'any que ve hi pot haver un reequilibri entre el que se cobrarà de més en guany. Però, bueno, perquè entenem que els recursos de reposició les desestimareu. No sé què dirà l'interventor. Però no sé si m'explic, perquè per una part se fa efectiva la queixa que era lògica de que no entenem que s'estigui cobrant aquesta mateixa quantia quan no s'ha pogut, sobretot perquè moltes les queixes venen per part d'establiments o hotelers, no han obert no per voluntat pròpia, sinó per força major,
i però que, a més, que no modifiquen la taxa de cara a l'any que ve. Com suposaràs, ho tenim damunt la taula, ja m'arriben més directes les queixes, fins i tot personalment, per telèfon, o venen aquí a veure'm-nos, i està damunt la taula dels nostres tècnics per a revisar aquesta taxa, i sobretot la part, diguéssim, que no han pogut obrir més a part de la zona costera que enguany no han fet la feina que tots pensàvem fer. I la veritat és que estàvem a la taula i estem estudiant i cercant una fórmula per poder rebaixar la taxa o fer-los un abonament d'aquesta incineració que no s'ha pagat, d'aquest dos mes que no ho gastarem, tinc-me a el que tu has dit. Ens agradaria estar informats un poc de les passes que fesou d'aquest aspecte. Però bueno, ja mos anireu informant. En els mesos de juliol vàrem demanar un informe de seguretat del passeig peatonal cap a l'estació. De fet, fa, jo crec que prop d'un mes, a una comissió d'obres, la tècnica mos va comentar que, bueno, era referent a un altre tema, que era la protecció o la declaració de bé interès cultural de les cases de Sant Jeroni, a veure si seguíem tirant endavant, i que, de fet, tota la comissió d'obres va ser a partir d'ahir de seguir en l'acord de ple. Jo vaig aprofitar per demanar-li com estava aquest tema de l'informe de seguretat. Me va dir que ella no tenia constància d'aquest informe, que se li hagués sol·licitat per part de Valdia. Jo vaig fer in voce aquest prec de que mos fessin... De fet, varen comentar qualque aspecte en quant a les baranes que entenem que hauria d'haver en aquest passeig per evitar que caiguin a dins la psiqui. Però la pregunta és, vostè formalment ha comunicat a l'arquitecte que faci l'informe? No. Ho dic perquè des de juliol se va retrasant i evidentment, com sempre han fet quan han vist una situació que pugui causar un perill, el dia comunicat, en els passeigs, quan va caure la barana de final, personalment li vaig enviar les fotos. Sempre que han pogut han fet un seguiment d'això, i evidentment doncs, mos agradaria tenir la tranquil·litat que aquest passeig sigui segur. Demà li demanaré, Ronald. M'ha fugit Escori. No, de totes maneres, ja t'he dit que la comissió d'obres, vàrem estar parlant 10 minuts bé, hi ha en Andreu, que és el president de la comissió d'obres, i si me vol corregir, fa de més un mes vàrem estar parlant d'això arran de l'acord de ple d'instar la protecció de les cases de Sant Jeroni. Va ser quan va sortir el tema. Demà li demà, no passis pena. I ja per acabar per part meva, hem vist que aquests dies el govern autonòmic ha fet una acreditació, per dir-ho de qualque manera, de reconeixement de les famílies monoparentals amb dos lots, com una equiparació a les famílies nombroses. El problema és que aquests carnets tenen molt poques avantatges. Segons m'ha pensat jo, a nivell d'Ajuntament tenim bonificacions per a les famílies nombroses en quant a taxes o impostos. És així, interventor? Sí, s'aplica el 50% a IBI i FEMS. I la nostra proposta seria equiparar aquestes famílies monoparentals formades això, per un pare o una mare en dos lots que s'equiparin a les famílies nombroses.
Ens agradaria que es fes feina amb això. Ja vos dic, recentment, dins aquest mes, el govern, amb un compromís, han fet aquests carnets de famílies monoparentals, però, bueno, té molt poc valor perquè no se reconeix el lloc. I jo crec que nosaltres, com a Ajuntament, podem ser els primers en donar exemple a nivell autonòmic i que com a Ajuntament, a dins les nostres possibilitats i dins les nostres competències, establiguem aquesta equiparació de les famílies monoparentals a les famílies nombroses. Ens agradaria que això s'hi fes feina i si trobeu convenient que s'hagi de fer una moció i ho votem per plenari, no hi tenim cap inconvenient en fer-ho així. Val. Perfecte. És que va real? Sí, per part meva sí. I de toca PSOE. No sé si en Tolo té res a dir o no. Bueno, Tolo. Bueno, comença ahir. No vol dir res. I de Marga i Martí. Sí, a veure, men, referent a la renúncia de la plaça de l'enginyer industrial, volien saber, men, com estava aquest tema? Secretari? Bueno, l'enginyer ja ha renunciat, ja no està en nosaltres i estan preparant unes bases per fer un concurs, per fer una borsa d'enginyers. Està en marxa, està en marxa. Perfecte. Però és que no m'hi va declarir gaire el tema del govern. El licitat s'obre ja, de la fase A. Està licitada l'obra del Boulevard, Platja de Muro, fase A. No està licitat encara. No, encara no, havien tot ciclo que havia. Digue't, Xisco. Del Boulevard, el termini per presentar ofertes acaba dia 9 de desembre. O sigui, la setmana que ve, pràcticament. Bé, la setmana que ve no, un s'altre de bussa. Sí, s'altre setmana. Molt bé. Després, en quant a l'adjudicació del contracte de comunicació, que ja l'han feta, crec que ja tenim una empresa, volien saber també com es trobava aquest tema, perquè no s'ha posat en marxa encara. Sí, aquest és un recurs especial en matèria de contractació i l'ha de resoldre el Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals i estem a l'espera que mos comuniqui la resolució d'aquest recurs. Segurament se quedarà la mateixa empresa que ha guanyat, no? És la nostra intenció, però com que va fer una baixa anormal, una altra empresa ha impugnat aquesta baixa anormal i ara veurem el Tribunal Central, amb el que mos diu, si està en curs en temeritat o no, aquesta baixa. D'acord, gràcies. Després, amb en Miquel, bé, de festes, vàrem fer l'altre dia la comissió de comerç i vàrem començar a xerrar un poc del tema de les festes de Nadal. I era a veure que tenim la reunió dilluns, però en quant a la cavalcada de Reis, que allà on hi ha més aglomeracions, ja tenim pensat, Miquel, com la farem? Sí, ja tinc una proposta que se farà dilluns, de totes maneres la comissió, però en principi, la cavalgata en si no és possible i com que no és possible, se farà igualment com es fa el repartiment, que se fa en 9 zones, potser se faran 9 passades per diferents llocs. Ja se vos explicarà exactament com funcionarà i els nins no s'han de moure de davant casa seva. O sigui, la cavalgata passarà per davant casa seva. Simplement, el que passarà per allà serà la distribució de nou grups de gent que aniran passant per carrer. Així passaran per tots els carrers. Perfecte. Després, referent a les obres del poliesportiu, que heu comentat que havíeu començat amb el tema de la reforma del paviment de la pista de tenis. Marga, tenim altres projectes per començar? Val, sí, mira, aprofitaré, ara que tu m'ho demanes, perquè tinc dos números, explicaré tot.
Tenim en marxa allà també per fer, que ja s'ha adjudicat, un mur de contenció que separa la pista d'atletisme en les motos. Aquest mur s'ha de fer, ja està, suposo que l'empresa, si no ha començat, en Andreu sap més bé estar a punt, estan pendents que de l'empresa. I l'idea era fer enguany les pistes de tennis, però degut a les circumstàncies en fem una. I evidentment que queden, mos queden dos mesos, però han de passar aquest mes que queda i també altres despeses. I també sí que és veritat que hi ha una miqueta de queden dos mesos de la piscina, però clar, no podem tenir segons quines despeses, perquè han de saber quines factures presentaran i han de tenir del vespre per poder-les pagar. Però les inversions van cap aquí. Marga, pista de tennis, que era prioritari, i no hem pogut fer una, perquè també estàvem un poc a l'expectativa de les necessitats sociosanitàries que hi havia a l'Ajuntament de Mura. És a dir, el que no podríem fer l'equip de govern era gastar mensalves sense saber quines necessitats reals hi hauria, perquè els temes sanitaris estan per damunt de tots els altres temes en aquests moments. I hem estat a l'expectativa, hi han estat situacions estranyes, equip de govern parcialment nou, i hem estat prudents en aquest sentit. I abans has comentat més o manco que una pista, devia ser una pista, 30.000 euros, sí, més o manco. 30 i pico de mil d'euros. Aquests 40 i pico de mil d'euros que queden, a les dues bosses, o sigui, la part de la promoció i la part de foment de l'esport, de la promoció i foment de l'esport i la part de manteniment, és a dir, la part de foment quedaran 40 i pico, que s'aniran part a la pista de tennis i l'altra partir de Mona queden 16.000, i hi haurà pista de tennis i es mur de contenció. I després és piscina i altres coses. Vinc a dir que no s'obrirà pràcticament. I mos quedaria pendent una altra dues pistes més que els farien l'any que ve, perquè la veritat és que som, ho necessiten. Vinc a dir que, a més, nosaltres mos havíem compromès, però les circumstàncies han fet que en puguem fer una. I per això hi ha hagut modificacions de crèdit i transferències, perquè han hagut dins l'àrea d'esports passar del vés d'una banda a l'altra. I així hem pogut tenir la quantitat que necessitàvem, tenint en compte que també hi haurà altres despeses aquest mes i mig, despeses de dia a dia, que s'han de pagar, perquè els proveïdors s'han de pagar. Vale, gràcies. Després, passant a un altre tema. Quina relació tenim, bueno, per lo que hem pogut veure un poc, l'Ajuntament en l'ONG Templarios del Mundo Muro, que veiem que són els que ara estan donant els aliments de la gent que més ho necessita. Nosaltres, la nostra relació amb ell, que és deixar l'espai, o hi ha qualque cosa més? Vull xerrar, Fanny? Sí, sí. Els hi han cedit l'espai i també se fa la derivació de la gent. Aquesta gent que va a cercar els aliments passa primer per serveis socials, se'ls fa una valoració, se'ls fa un informe i se'ls deriva a serveis socials. En el banc d'aliments. Val, no hi pot anar tothom. I primer hem de passar per serveis socials. Sí. Val, i aquesta associació, aquesta ONG, només fa això ara aquí a Muro? Sí. Només està aquí? Val. Val, perquè jo bé tenia entès que ho feien els de Muro, els joves de Muro, no m'havia assabentat que hi hagués aquesta ONG que ara dugués el tema. Sí, ho varen fer. El primer de tot ho varen fer joves i dues dones que se varen voler encarregar, però no tenien gent per anar-hi. I després se varen oferir aquests dels Templarios i només demanaven un local. I aquesta associació nosaltres ja la teníem a Muro registrada? No. No la teníem registrada. Ara s'ha registrat, eh? S'ha registrat? Sí. Hi ha un registre d'entrada, sí. Un registre de associacions, sí, sí. Bé, millor. La veritat és que fan molt bona feina, no? Vinc a dir, nosaltres vam anar amb la Joana Maria a visitar-la, vam anar de cap vespre i ho tenen tot molt ben col·locat, no deixen entrar més d'una persona allà de dins, ho fan bastant bé i
només donen servei en els que venen derivats dels serveis socials. I tenen comunicació entre ells, i perfecte. Val. I, bueno, i per nosaltres ja està. Si en Martí ha de dir, no sé, Martí, hi ha res més? No. No. Idò. Gràcies. Miquel Àngel? Bé, jo abans que Miquel Àngel agafi la vestida, jo només tinc un punt que volia demanar i a saber que ara quan la dona seguís un positiu de Covid o un que ha estat en contacte que ha d'estar confinat, quin protocol se segueix? És a dir, com se controla que segueix el confinament, que se compleix, o si la policia n'està al cas? Jo te puc contestar perquè he estat 5 o 6 dies confinat, perquè vaig estar amb un company que va donar positiu, va donar el meu nom, a mi me varen cridar, me varen dir si tenia símptomes o no en tenia, que l'endemà aniria fent-me la prova, i han anat telefonant d'un altre espit, de veure com estava, i avui, ahir, em van telefonar si em trobava bé i que avui ja podria sortir. Vinc a dir que són els restringidors que tenen, que són voluntaris. Des de la conselleria. Sí, no. Sí. Nosaltres tenim molt poc incidència. Sí, però no sabia si des de la policia això també hi havia un seguiment. Era per saber com funcionava. No, no sabíem... No. Des de la conselleria, vale, d'acord. Ja està, no sé si Miquel Àngel tenia poc o... Sí, m'ho toco ja. Sí. Bé, la meva primera pregunta crec que l'heu mig contestada, però no sé... L'hem d'acabar de mig contestar més. Ara, aposta, vull aclarir. Que he vist dos matalassos en compressor de 1.800 euros, això què era? Ja, Maria. Això són matalassos antiescares. Ah? Matalassos antiescares. Per prevenció d'úlceres, per pressió. Valen això, Miquel Àngel. Està... No, és que no sabia de bon sortia. I com que, ja que això em faig un prec, que sobretot en els contractes menors s'expliciti una mica més, o sigui, quan jo llegeixo, vosaltres sou a la Junta de Govern, nosaltres no, nosaltres llegim les actes. I jo a l'acte, si no m'ho explica bé, mínimament, no sé de què és. Jo veig contracte menor per comprar un matalàs, un compressor, o una empresa, no sé què, i això de bon surt, m'explic. I no... M'agradaria, ho dic que és un exemple i serveix per molt d'altres contractes menors que vaig llegint que m'acosta molt situar-me. M'agradaria que hi hagués una mica més de una mica de prosa per situar el lector, que en aquest cas som els de l'oposició. Això va per secretària. Bueno, jo estic d'acord amb tu, per exemple... Jo hi ha contractes menors que no els entenc i és per aquesta raó, perquè a l'informe li falta explicació i estic d'acord completament amb tu. D'acord, gràcies. Després, ja hem enviat a Fiscalia la resposta en el requeriment que m'ho va fer. Sí. Sí, personalment jo ho vaig dur a l'oficina de Fiscalia amb un pendrive, tota la documentació que mos varen demanar. I jo demano, nosaltres com a regidor, o manco des de Més per Muro, que estan molt per aquest tema i per donar suport a l'Ajuntament i que han participat de per tot, no poden tenir accés en aquesta informació? Com poden tenir? Perquè ja sé que és difícil ara moure't-se. Però com poden tenir accés en aquesta informació? Crec que sí. Si n'Úrsula, que el va per dins pendrive, el té tot un arxiu, li direm que m'ho enviï. No, no vull anar fent mai a Bridge. No hi ha molta documentació, més que enviar-la, sí. Potser amb un pendrive. Sí, si pogués fer arribar un pendrive i ella m'ho porrà allà de dins. Perquè hi havia molta informació, molta. Més que d'un pendrive. Bé.
és igual. Jo duré un pendrive en Úrsula, d'acord? Perfecte. Miquel Àngel, no sé si aquesta informació pot sortir si va a Fiscalia. No ho sé, eh? Jo crec que la nostra informació és pública. En altres són regidors i tenen dret a saber-ho. No, no és això que t'ho dic, no és això. No, jo no t'ho dic que nosaltres no puguem tenir accés a aquesta informació. Aquesta informació pot estar capada per Fiscalia per la informació que ell te demana. Miquel, no sé si vaig malament o no, però és informació que ja hem enviat altres vegades i que ha estat a exposició de tothom. Ho sé. No sé, secretari, si... No sé exactament fins a quin punt. Sí, són antecedents, acord plenaris, informes... No hi ha res que hagin decidit ara. Vale. No, ja. Tota la documentació que tots els regidors han tingut accés, o sigui, és repetir la mateixa informació. És que crec que si els regidors entrassin en el registre i cercassin enrere allà on fos, el trobarien, hem de dir això. Sí, però així mos facilitau la feina, per fer-nos una idea. Miquel Àngel, no ho dic perquè vagis de fer, ho dic perquè està, la informació està... Ja ho sé, jo intento tenir sistemes d'informació ordenada, però un ajuntament manatge una quantitat d'informació molt considerable. Hi ha molta feina per estar al dia. Que sí. I jo crec que tenim dret a accés en aquesta informació. Si he de dur el pendrive a la interventora, la hi duré i ja està. Jo demà li comento i t'ho dic a la cosa, t'enviaré un WhatsApp, no? Sí, d'acord. I jo demà, el dilluns a primera hora, si ella hi és, passaré a parlar amb ella i si fa falta duré un pendrive. Perfecte. No, més que res és per estar degudament assabentats. I ja que hi som ara... Deixarem aquest tema, que segurament en parlarem molt, de la depuradora, que farem a Can Picafart, segurament en parlarem. Parlant encara d'aquestes qüestions tècniques, hi ha una feina, és un prec, hi ha una feina, i crec que va per un porquè, crec que deu anar per un porquè. Hi ha una feina que estan fent de cartografia entre el CUDI i la Pobla i volen incloure Muro, que és una mica per a fer feina en sobre els mapes que tenim de cada poble i poder-los contrastar, acarar. Perquè ja sabeu que hi ha mites de les fites entre Muro i el CUDI, i Muro i la Pobla dins la bufera, i és una cosa en la qual hi ha gent que hi fa feina. Nosaltres tenim documentació, hi ha altra gent que té documentació, i seria, menys si nosaltres estan disposats a col·laborar com a ajuntament, és a dir, un pot de feina, és a dir, digitalització, col·laborar amb aquests documents que tenim. Miquel? No hi ha cap problema per oferir aquesta informació, però, Miquel Àngel, les nostres fites són fàcils, són recerretes, el nostre. El nostre municipi, tu saps, que és un tema judicial, se va aixapar judicialment, Però, bueno, que no hi ha cap problema per aportar la cartografia necessària. No, mem, és un comentari que faig perquè crec que és necessari que estiguem assabentats, a banda que anem a xerrar tècnics, per aquesta informació que nosaltres tenim, treballaria una mica. De fet, a la Pobla estan preparant un mapa de lo que era la bufera, conreus, usos, etc. Bastant xulo, i aquesta feina de col·laboració entre diferents ajuntaments sobre un fet com a la bufera, perquè està bé, saps? Està bé, hem d'estar actius amb aquest tema, saps? Perquè la bufera ja sabeu que està dit Muro, majoritàriament. Miquel Àngel, això no ho coordines consell, però això, Miquel Àngel, eh? No, això són investigadors i si estan parlant d'ajuntaments i tal, i que nosaltres hem d'estar al quite. Vale, perfecte. Oferir informació per poder treballar la història de la bufera. I que nosaltres, tenint la bufera majoritàriament dins Muro, on està, m'entens? Sí, conforme. Va. Després, el camí de Sant Poquet he demanat menys si l'asfaltaria o el camí Antoni Maura, bé, digues. Andreu. Només una pregunta. Si ja ho parlo, podria anar fins al bany? Avui no t'aniran gens, no. Tu, si no hi vols anar, no hi vais. No t'aniran gens, avui. Bé, vinga, més d'esperar, vinga.
Has de comprar una botelleta d'aquesta per tenir... Sempre feis un cop... Però com que ja està molt aviat, no hem pensat. Ah, ja acabarem. Tant, ja acabarem. Vinga. Si no hem d'acabar, això s'ha d'allargar, però em queda dos minuts, jo. Té un fumet, Marga? No, estic bé. Jo he sopat, no fris. No, jo també he sopat. En Miquel Àngel m'haurà dit si hem de fer descans o no. No, Miquel Àngel. Deixar. No, però si Miquel Àngel s'ha d'allargar, com vegi que mos un minut. Ja no destapareix les cartes. O sigui que, si et val la dir, descansar dos minuts, descansar dos minuts. Ja, però ja val. Vinga, descansar 5 minuts, vinga. Va, de parau. De fet, ara vinc, va, de parau. Tot en robot, eh? Ells són tots. Sí. Bé. No, ja no tenia més preguntes, realment. Era una broma, tenc el format. Gràcies. De res. Va. Que sabem dels fecals en el carrer de la Bufera, de les queixes, què ha passat? Sabem res? Fecals en el carrer de la Bufera de Muro? Ha hagut denuncis per queixes de fecals en el carrer de Bufera. Jan... Miquel Àngel, estem parlant del carrer Bufera de Muro o el carrer Bufera de Plaia de Muro? Crec que és de Muro. No tenc constància, però demà ho mirarem. Hi ha un registre d'entrada. Per això no és... Però què diu, un registre d'entrada, si no m'has de demanar? Què diu, vessament? Hi ha queixes reiterades per olors provinent d'aigües fecals en aquest carrer. Com que no s'ha respost... Demà ho mirarem. Bé. La resta de coses ja n'hem parlat. M'agradaria fer una proposta. Bé, la primera... Una darrera pregunta abans d'una proposta. Això del pressupost de 2021, com ho dois? Només n'hem parlat, llavors quan m'haurien de parlar. Vam parlar quan m'haurien de parlar. Això en mallorquí vol dir el març. No, no ho he dit jo encara. No, però quan parlant de men, quan m'haurien de parlar, sona molt en fora. Bé, estaria bé que ja començàssiu a pensar on seria i que encara que siguin mares, siguin uns pressupostos interessants per la situació que ens tocarà enfrontar, sobretot aquest darrer trimestre i el primer mig any, com a mínim, de 2021. Per tant, espero que poseu-vos i, per favor, i començau a quadrar trastos. No? Sí, sí. I un altre prec que no me cansaré de fer. Perquè avui, per exemple, avui ha estat un dia especial que no sé què ha passat, que ha hagut un col·lapse dins Muro, a les 8, ha hagut a les 9, ha hagut un col·lapse generalitzat a tot el poble. I això evidencia una limitació de les vies de circulació del poble. I nosaltres sempre hem parlat, i vosaltres ho sabeu, i crec que teníeu una mínima voluntat de fer una espècie d'estudi global de la circulació dins el poble per intentar fer millores, però jo no sé si això arribarà mai en aquest poble. Mentrestant, hem anat fent propostes de canvis de carrers. No en diré, si el vol, les tenc dins el cap. En tenc bastants de que m'han proposat, sobretot en famós o que va proposar molts. I un dels darrers va ser el carrer Rei Catòlics entre el carrer Santana i el Joan Carles I, com a mínim aquest tros canvia l'ordre de direcció.
perquè descongestionaria molt tota aquesta zona del carrer Major i de la gent que ve de Correus per agafar cap al carrer Major. Podrien agafar cap allà de Sant. I és una demanda que creiem que és útil. Per Pablo, no és per resposta. Crec que, si no vaig equivocat, la part de subvenció d'espais que entrava una part d'estudis de viabilitat i crec que el tenim demanat subvencionat i crec que no subvencionaven el 100%. Demà t'ho confirmaré si en el final va entrar la petició en aquesta subvenció. Sí. És una proposta perquè crec que així com està la circulació actualment aquest canvi crec que milloraria. Però bé, la darrera proposta, no sé si heu vist que hi ha una enguany, l'any que ve, 2021, se celebrarà els 500 anys de les Germanies. Explicat que són les Germanies és una espècie de revolta de la part forana, una espècie de guerra civil a Mallorca, la més important, molt més que la guerra civil del 36, fins i tot, amb unes conseqüències molt, molt dures. I se celebra i celebrar un event d'aquests vol dir recorda-lo i investiga-lo. I hi ha una campanya i una plataforma perquè la gent s'assumi a commemorar aquests 500 anys. I nosaltres demanem primer si l'Ajuntament té res previst per aquesta commemoració i segon, a veure si mos sumàvem en aquest manifest de 500 anys de Germanies. No, Miquel, contestes. Sí. Dins aquests 500 anys de revolta, com s'ha anat dient, varen rebre notificació d'aquest manifest, i, és clar, això s'hauria de dur segurament a un ple i en el ple decidir si mos adherim o no mos adherim en aquest manifest. Dir que, de totes maneres, aquí especifica i sé que hi ha hagut gent a Muro que ja ha xerrat amb jo d'aquest tema i que s'ha oferit a fer conferències o inclús si poden depenar de tenir qualque exposició itinerant de l'acte que se pugui dur a Muro. Però, bueno, en quant a el manifest, aquest manifest que tu dius, Miquel Àngel, jo crec que tu també tens constància, i seria un manifest que s'hauria de proposar. Tal vegada se podria dur una comissió de cultura i després fer directament un ple. D'acord? Jo crec que s'hauria de prendre una decisió de ple de cara a adherir-nos o no en aquest manifest. I crec que això, donat que la importància que té de cara a l'any que ve, s'hauria d'exposar a una comissió. Jo me compromet a fer una comissió a dins enguany, perquè se suposa que això havem de decidir abans i tirar endavant amb aquesta proposta. Si te pareix bé, Miquel Àngel. Sí. Perquè crec que la memòria de Muro s'ho mereix, sincerament, i crec que tots estarem d'acord. Perquè en el volum 4 de la història de Muro, aquest és un dels capítols interessants entre la pàgina 107 i la pàgina 100 i 150, quasi 155, 156, i la pàgina 156, aquí hi ha una llista de 332 morers represaliats per haver participat en aquest conflicte. Directament a una batalla que se va celebrar, llestimosament, a Son Fornari, aquí de vora, a la Pobla, que va ser la batalla, una de les batalles capdals. I Muro hi tenia posat molt aquí. I Muro hi va perdre molt. I les conseqüències de la derrota de les Germanies a Muro va afectar molt negativament. I crec que nosaltres, per dignitat històrica cap al nostre poble, ens hem de prendre un pas seriosament en això. I hi ha molts de pobles que s'estan sumant i el poble és un dels quals ja està fent bastant de feina. I nosaltres, això, demà
que nos podrien posar les piles i col·laborar. Així, té una cosa interpobles, que estigui bé. Perfecte. Miquel ha dit que ho durem a comissió i a ple i que farem calcata. D'acord. I per avui, ja està. Ja està. Si no me voleu fer cap pregunta, sí. Nosaltres no en podem fer. Però en feis. Bé, dai, ho deixarem aquí, si trobeu. D'acord. Donem per acabat el plan. Ciao, diuen. Bona nit.